Bon dia, bon dia, bona hora. Sí, jo també, és com parlem de cultura. Estic convençuda que la cultura és un termòmetre que mesura la salut mental d'un poble. Un poble sense cultura és un poble malalt i jo no vull viure-hi en un poble malalt. I sí, els artistes, les artistes ens hem de posicionar. És clar que sí. Els artistes el que fem és triar de tot el que volem parlar, lliures. Destriem, ho treballem, investiguem, ens qüestionem i ho tornem al públic, al poble. En aquesta mirada el que fem els artistes és obrir portes. Jo vaig tenir la sort d'anar a una escola activa, l'escola Enxaneta de Valls. Era una escola molt xula, com la Mongli a Quirreus o la Montsant, doncs l'Enxaneta de Valls. Era una escola laica, participativa, no classista, democràtica i catalana. Una escola que el fet de que no hi haguessin llibres en català, perquè no hi havia llibres en català, no ens impedia amb una plàtera i cola de peix fer amb una impremta. Aquesta era la impremta de l'escola. Posàvem els papers i fins i tot fèiem revistes. Això no impedia que nosaltres poguéssim estudiar en català. Aquesta impremta de Fireta, tot i que era a Valls, mai va venir la Guàrdia Civil. Eren altres temps, o potser no tant. Anyway, en tot cas, a l'escola Enxaneta, les assemblees eren la manera natural de funcionar. Tot es decidia per votació, absolutament tot. Jo vaig anar en una escola ideal, el que passa que el món no ho era ideal. Quan tenia 13 anys, 7 senyors, cap senyora, en un despatx tancat van redactar la Constitució espanyola, que ni jo ni la majoria dels que estem avui aquí van poder votar. Aquella Constitució s'aprovà entre sorolls de sable. Tot i la manca de procés participatiu per decidir com havia de ser la nova societat que s'havia d'establir després de la mort del dictador. Llavors, encara hi havia partits polítics que no eren legals. Llavors, encara hi havia molts lluitadors i lluitadores que estaven empresonats o vivien a l'exili. Com per exemple el meu avi i la meva àvia, exiliats a França i mai més retornats. Miliciana i anarquista ella, va patir els camps de concentració d'Argelers-sur-Mer i va tenir una criatura a la maternitat d'Elna, en Sergi, que va morir al camp. Perquè la maternitat d'Elna no era una pel·lícula romàntica, ideal. Perquè les mares amb les criatures havien de tornar als camps de concentració després de parir, sense aigua, sense llet. El meu avi, també anarquista, un pic mort el dictador, hauria pogut tornar, però contundent deia: "M'estimo més ser estranger en una república que tornar al meu país sent una monarquia." Mai més va tornar. Fins que no vaig ser adolescent, no vaig tenir consciència del passat de la meva família. Tothom callava. Tanta por havia llaurat el franquisme que ser neta de rojos suposava una mena de pecat original del qual m'havia de penedir. Doncs no, no me n'he penedit mai, sinó tot el contrari. Això que decidim els catalans i les catalanes el proper 1 d'octubre no sols implicarà desempallegar-nos d'aquest estat post-franquista, sinó que arreu
la gent conscient, la gent que pateix aquesta deutocràcia, s'adoni que aquest estat espanyol no és tan sòlid com es pensen, sinó que està ple d'esquerdes per tot arreu. El referèndum de l'1 d'octubre no és com tots i totes desitjaríem, tal i com van poder fer-ho fa poc els escocesos i les escoceses. Després de tants i tants anys d'intentar negociar amb l'Estat, els partits majoritaris catalans han descobert que el que portaven anys i panys denunciant des de la CUP i el conjunt d'esquerra independentista, només la via unilateral i la desobediència ens permet decidir el nostre futur com a poble. Desobediència. Mira, m'agrada aquesta paraula. Desobediència. Crec que he desobeït des de sempre. D'una manera rebel, però gens capriciosa. Vaig desobeir fent teatre quan els meus pares m'ho van prohibir. Vaig desobeir sent pallassa quan em deien que les dones no servien per fer riure. He desobeït i ho seguiré fent amb totes les lleis absurdes i arbitràries. Deixeu-me compartir una frase que em fa riure, que aquests dies corre per la xarxa i que canta així, diu: "Dejen de prohibir tanto porque ya no alcanzo a desobedecer todo." El dia 1 d'octubre aniré a votar, sí, i votaré sí, sí. Però allò més important no és guanyar el referèndum, sinó és guanyar el procés constituent, en el qual hi haurem de participar tots i totes per decidir en quina nova república volem viure. Això és el que fa especialment por a l'Estat espanyol. Des de l'esquerra espanyola se'ns ha dit que el procés sobiranista pertany o està liderat per la burgesia. Hosti, tu! Doncs sí que hi ha burgesos a Catalunya que són capaços de fer una via des del Pertús fins a Vinaròs. Doncs sí que hi ha burgesos a Catalunya que són capaços d'omplir la Meridiana. Que no s'enganyin, perquè nosaltres no ens poden enganyar. La força motriu que ha impulsat aquest procés i que és la garantia que aquest arribi a bon port són la majoria de catalans i catalanes, les persones que cada dia anem a treballar ben de matí o ens anem a dormir ben tard i patim per arribar a final de mes. I és precisament en aquest procés constituent on hem de demostrar que això és així. Que la Constitució de la nova República no pot ser un document redactat per 7 homes i cap dona tancats en un despatx, sinó un procés on tothom hi tingui dret a veu i vot. Però perquè això sigui així, perquè això sigui possible, perquè el dia 1 puguem tenir urnes i el dia 2 puguem iniciar el procés constituent, no n'hi ha prou en votar. En les properes setmanes haurem de sortir als carrers a defensar la democràcia i a mostrar al món que el referèndum no és una cosa de la burgesia, com diu l'esquerra espanyola, o un cop d'estat, com també diuen des de la dreta, sinó que és una aspiració legítima a la qual no li podem donar l'esquena. I caldrà plantejar-nos que només anant un cop a l'any a Barcelona i posar-nos tots la mateixa samarreta, no n'hi ha prou, que caldrà fer front als embats de l'Estat, que com sempre, ho farem de forma pacífica i democràtica. Però cal que tots i totes siguem conscients de les conseqüències. La història ho jutjarà, per tant, hem d'estar a l'alçada.
i ser dignes d'aquest moment. No ens podem permetre ser espectadors passius de tot aquest procés. El poble l'ha impulsat, el poble l'ha liderat, el poble serà qui aconsegueixi, perquè tot allò pel que hem lluitat durant tants anys i tantes dècades sigui una realitat. Una república al servei de les persones i on aquestes tinguem el poder i el dret per decidir com volem viure el nostre dia a dia. Perquè viure és prendre partit. Moltes gràcies.